Hola a tots, benvinguts a l'Ocafaret d'avui. Avui tenim un programa molt especial i amb uns convidats també excepcionals. Avui parlarem d'un mitjà de comunicació molt popular, que és la ràdio. Parlarem de la història de la ràdio a Tortosa. Un mitjà que té els seus arrels a començaments del segle XX, a finals de la dècada dels 20 del segle XX, i que ha arribat fins a l'època actual, no sense passar diferents vicissituds. Tenim aquí, tal com us deia, dos convidats molt excepcionals i que han viscut molta ràdio. I res, com sempre diem amb aquest podcast, i més avui que parlem d'un mitjà tan afí com és la ràdio, parlem de Tortosa i Terres de l'Ebre, al món. Comencem! Bé, com us deia, avui tenim dos convidats d'excepció que ens parlaran de la seva vivència en el món de les zones tercianes, en el món de la ràdio. Tenim amb nosaltres Maria Mestre, que, acabo de dir, és filla del fundador de Ràdio Tortosa i neta d'una persona cabdal, també periodista, cabdal dintre del que és el catalanisme de finals del segle XIX. És doctora en Història per la Universitat Autònoma de Barcelona. Maria, benvinguda. Moltes gràcies. I nosaltres tenim aquí també, entre nosaltres, Conrad Duran, que és tota una vida dedicada a la ràdio de Tortosa, amb vivències des dels anys 70, anècdotes, ha viscut moltíssimes èpoques diferents i ve nosaltres aquí a compartir les seves vivències. Hola, Conrad. Sempre és un plaer estar davant d'un micròfon, no, Maria? Sí. Encara que les qualitats vocals no siguin les de tota la vida, però bueno. Però està bé. Gràcies per la invitació. Perfecte. Doncs res, la introducció vindria a parlar que la ràdio a Tortosa, tal com deia abans, té les seves arrels a finals de la dècada dels 20, del segle XX, mai més ben dit, en el qual un antic alcalde d'aquella època, aprofitant els locals de l'anomenada Unió Patriòtica, va fer una primera ràdio intentant fer Joaquim Bau, es deia, perdoneu, no em sortia, Joaquim Bau, per fer una miqueta de propaganda o intentar ja començar a divulgar. Aquesta ràdio no va tenir massa continuïtat i va ser a l'època dels 30 on comença la primera, diguem-li, ràdio documentada de Tortosa. Conrad, què ens podries explicar sobre aquesta època? Jo crec, si m'ho permets, que deixaria una mica aquest apartat per a Maria Mestre, ja que és historiadora. Jo tinc un gran respecte per a les persones com ella, que és historiadora. La sé de pam a pam, la conec, entre altres coses, perquè ella m'ha explicat moltes coses, altres jo les he anat averiguant i les he conegut a través d'altres, diguéssim, professionals de la ràdio, però jo penso que aquesta part la deixaria per a Maria, que ella és una entesa i, a més, és historiadora. Perfecte, Maria. Tu segurament vas viure molt més de prop l'etapa posterior, quan ve la fundació de la ràdio de Tortosa, que hi ha que més o menys molt similar a la que ja coneixem avui en dia, però si vols fer aquesta explicació d'aquesta part. Bé, la ràdio, els pioners de la ràdio comença l'any 29, exactament, i hi ha dos personatges, un és Antoni Falcó, que serà el director d'aquesta primera emissora de ràdio, i l'altre és un tècnic que ve de Terrassa, que es diu Ramon Òdena. En aquest cas, el problema que tenen és que la primera instal·lació, la primera emissora de ràdio es fabrica a Terrassa i ells financen, en aquest cas Antoni Falcó finança aquesta primera emissora, però no té el capital suficient com per arrencar aquest projecte, perquè diguéssim que arrencar una emissora de ràdio no és només comprar els aparells, sinó que és que arribi en qualitat, que pugui arribar al màxim possible de la població. I en aquest sentit va ser la connexió entre Ramon Falcó i Joaquim Bau, que llavors era alcalde... no era alcalde de Tortosa, ho seria, però llavors acabava d'accedir com a cap provincial de la Unió Patriòtica i en aquells moments, donat que el dictador
Primo de Rivera estava, diguéssim, facilitant la posada a punt de les emissores de ràdio, va acollir dins de les instal·lacions de la Unió Patriòtica aquesta primera emissora de ràdio. Això tindrà una curta durada perquè, diguem que la dictadura de Primo de Rivera cau a l'any 30, entrarà la dictadura de Berenguer, però diguéssim que això desfà una mica aquesta primera cuna de la ràdio i ràpidament, amb l'arribada de la República, passarà a ser acollida dins de l'alcaldia municipal. I aquí és quan comença, diguéssim, també un canvi d'idioma de la ràdio en castellà, que durant la dictadura de Primo de Rivera, per qüestions legals tenia que ser en castellà, comença també la primera ràdio en català. Molt bé. Una ràdio primera en català, que aquesta ja seria la primera proto-ràdio Tortosa, ja més similar a la que nosaltres coneixem avui en dia. Aquesta etapa va ser troncada, com ja sabem tots, per una cruenta guerra civil, en la qual, pel que he pogut llegir, la ràdio Tortosa va tenir un cert paper com a comunicació, sobretot a la freqüència d'ona curta, no? Si m'equivoco, em corregeixes, per posar en comunicació diferents zones i tal, no? Sí. I després tenim aquí una parada fins a l'any 48, no? 46. 46, perdó. Sí, bueno, a veure, és normal perquè el tema de la història de la ràdio és un tema que com a historiadora sempre explico que la història evoluciona i tu depens molt de la documentació que trobes. I sí que és cert que en alguns llocs s'ha publicat el 48 perquè era, suposo, la primera data que sortia, però en aquests moments ja puc afirmar que de moment la data de fundació oficial és el 46 i que neix en aquells moments com una ràdio alegal perquè la dictadura franquista només permetia que les ràdios fossin ràdios afins o muntades per falange de la Feta i de les Jons. I el problema que tenia Tortosa i Terres de l'Ebre és la seva configuració orogràfica, és a dir, la geografia que tenim aquí a Terres de l'Ebre és un territori que és una vall, la vall del riu, que està envoltat de muntanyes, en forma d'U, i que l'única apertura que tenen aquestes muntanyes és cara al mar. Per tant, aquí podíem rebre ràdios londinenques, que rebien molt bé, per exemple, o Ràdio París, però Ràdio Barcelona, que s'havia fundat l'any 24, aquí no rebia. I era molt més complicat. Era molt més complicat. Per tant, el que va veure en aquell cas Lluís Mestre i l'altre fundador de la ràdio, que és Julián Mangraner, és que aquest territori, a banda de que havia quedat totalment derruït, les carreteres destrossades, el ferrocarril en aquells moments s'estava intentant reconstruir, és que necessitava un mitjà de comunicació. I fins i tot un mitjà de comunicació que enllacés ja només la ciutat de Tortosa o el que era llavors la comarca de Tortosa, que seria el que ara és Baix-Ebre, Montsià, Terra Alta i Ribera d'Ebre. També una ràdio que arribés fins a les zones del Matarrany, al Baix Aragó, perquè eren zones totalment abandonades de la mà de Déu que no tenien una altra manera de saber què estava passant al món. I aquesta va ser la idea. Sí, realment la ràdio en aquella època era tot un mode d'aglutinar població, que estigués informada, també una manera propagandística, no? Està clar. Sí, però exactament era... A veure, el règim sempre va utilitzar els mitjans de comunicació com a mitjà de propaganda, però el bo que va tindre, i amb això jo penso que aquests pioners de la ràdio van lluitar molt, és que per primer cop la gent del territori tenia notícies del territori, fins i tot les necrològiques, una cosa tan senzilla com saber qui s'havia mort dels teus veïns, que s'havia perdut el gos, que et tocaven les campanes que havia hagut un incendi i a on estava aquell incendi per si la gent tenia que anar a ajudar en un moment o havia hagut un accident. La gent llavors era aquella ràdio propera que no solament te distreia perquè podies escoltar música o podies sentir programes que s'estaven fent per entreteniment, teatre o per exemple, jo diré sempre, vull recordar i vull recalcar les xerrades sense malícia. Sí. Un programa que en ple franquisme, que jo sàpiga, és el primer programa pioner durant el franquisme. I en una època molt aviat ho has de ser, no? L'any 40 poc. El 48 comença. Sí. El 52 s'oficialitza, però comença els primers... Perquè comença dins d'un programa que es deia La Santa Missió. I els dos personatges, que eren en realitat Rodolfo Lamote i Josep Maria Vallès, comencen a fer una petita paròdia dins de la Santa Missió, i aquesta petita paròdia que es feia dins de la Santa Missió passarà després a ser un programa que serà Les xerrades sense malícia. Quines coses. Conrad, perquè... Disculpa, volies dir... No, curiosament anava a dir que lo de xerrades sense malícia
l'excusa per a poder parlar en català era que parlaven en tortosí. I m'ha vingut al cap una anècdota que no té res que veure, però, per exemple, els que tenim una certa edat recordem perfectament el Festival de la Canció del Mediterrani, on era una espècie de festival d'Eurovisió que participaven tots els països banyats pel Mare Nostrum, i l'any 63, per exemple, Salomé i Raimon van guanyar el festival en la cançó Se'n va anar. Llavors, diguéssim, la gent que mirava les lletres de les cançons, com se diu la paraula? La censura. La censura, efectivament, la censura. Dice, mira cómo son estos catalanes que prefieren cantar en italiano antes que en español. I resulta que cantaven en català. I aquí l'excusa va ser la mateixa. No parlem en català, parlem en tortosí. I per tant, si hablan en tortosino, pues que lo hagan. No? Però a més va ser un programa, el concurs aquest, que votava la gent. I com Raimon cantava en català, perquè a més eren dues versions de la mateixa cançó. Sí. Salomé i Raimon. La gent es va posar d'acord per votar-la i després va ser la cançó més escoltada durant tot l'any a les emissores de ràdio de tot l'estat. I a més, el públic pensa que era l'alta burguesia catalana que assistia al Festival de la Cançó del Mediterrani, era tindre, com aquell que diu, molta influència social, no? Sí, hi ha pel·lícules d'aquella època, per exemple, de Serrat, que són pel·lícules en castellà, el Palau de Montjuïc va ser. I les cançons que canta són en català, no? Perquè la llengua catalana en aquell moment se mantenia tan viva com sempre, però en àmbits privats. Era així. Era així, perquè a més el que estava fent el règim franquista era una veritable immersió lingüística en llengua castellana. Potser és la més brutal que s'ha fet. Però imagina't com era la censura, que ni coneixien ni l'idioma català. No, això sí. Perquè, clar, ells pensaven que cantaven en italià. Sí. Ara us presentarem una falca d'àudio perquè veiem com sonava la ràdio de Tortosa en castellà en aquella època. Transmite Radio Tortosa. Son en estos momentos, en el reloj de nuestros estudios, las 19 horas. Sintonizan la onda media de Radio Cadena Española en Tortosa cuando son las 2 de la tarde y 3 minutos. Quines veus més estimades, no? Sobretot la de Paco Guimera i Conrad Duran. Sí, als inicis. En quina època es produeix el canvi d'idioma? És a dir, va ser immediatament a l'any 75-76? Sí. Va ser una cosa gradual? L'idioma comença a l'any 75 a Ràdio Ebre, que era la FM de Ràdio Tortosa, i com se considerava que no era la ràdio més popular en aquells moments, que era l'Onda Mitja, doncs diguéssim, potser estava menys controlada i ràpidament van entrar Conrad Duran i Joan Anfruns. Però és que, a més, arribàvem com un llamp a 1.300 metres d'altitud l'antena. Va arribar, és una emissora que ens arribaven cartes del Baix Aragó, del País Valencià, de Lleida, comarques de Lleida. És a dir, vau aconseguir d'alguna manera unificar una zona de parla fina, no? Sí. La parla tortosina, exacte, tècnicament parlant, però i a més, separades en diferents comarques. Ara vaig a dir una anècdota que no sé si públicament l'he dit mai. Quan vam anar en la dona a Mallorca i a l'hotel que mos hospedaven, escoltaven la nostra emissora. Curiosament, tenien sintonitzada. I la veritat és que ens van tractar... Molt bé. Molt bé. No, curiosament a Mallorca, I és que, clar, a 1.300 metres d'altitud, pensa que part del País Valencià i el que era l'Antiga i l'Arcabònia, vull dir, la referència era Tortosa. Tota la gent del Baix Aragó, que la majoria parlaven en català, un tipus de català tortosí, la gent de la Franja, la seva ràdio de referència era Ràdio Tortosa. Va passar també que va ser la FM... Inclús fins a Lleida, que arribàvem a Praga, jo recordo moltes cartes i moltes postals, que ne guardo moltes, de Lleida... Del Priorat també, no? Del Priorat... De la zona del Matarranya, tota la zona del Matarranya. De Calaceit... La Val de Robles... Val de Robles... És que la ràdio i tots el que són els mitjans audiovisuals, vaig sentir algun comentari teu, Conrad, que em va arribar, no? Deies en un programa teu que no podem saber com parlava Napoleó, no hem pogut mai escoltar tocar Mozart. Això són paraules teves, Sí. Però, en canvi, sí que han pogut
gaudir a partir de llavors de com és, inclús autèntics psicòpates com podria ser Hitler, no? Sí, sí. Sabem com parlava, sabem com... Els músics actuals doncs, tenim la sort de tenir enregistraments, encara que molts ja siguin malauradament difunts, no? Estem parlant dels anys 70 i us presentaré ara un altre tall d'un programa que vas fer amb el seu dia que s'anomenava Allò que el temps s'endugué, que repassaves a l'any 76, que és un any que van passar moltes coses, que és cabdal a la història del nostre país, no? I entre tot el que tu repassaves hem seleccionat un tall. Me has mirado como quien mira al mar. El seu nom de pila era Evangelina Sobredo. Per al món de la música, simplement Cecília. Filla d'un diplomàtic que moria víctima d'accident la nit del 2 d'agost de 1976 quan viatjava de Vigo a Madrid. L'automòbil conduït pel seu pianista xocà violentament amb la part posterior d'un carro arrastrat per dues vaques. El seu crani quedà seccionat morint en l'acte. La notícia conmocionà tota Espanya. Aquella noia de llarga cabellera i cara pigada era estimada per molta gent. Anys 70. Moltes coses passaven a la carretera en aquell moment. Quan he sentit, ara he escoltat lo del carro, m'ha vingut al cap que al mercat aquí de Tortosa encara hi havia les parades dels pagesos que baixaven els carros i els mulos i es posaven a la barana del riu amb totes les parades de fruita, d'arbres de fruiters, etc. Això molt de matinet, no? Ho feien? Això sí, normalment era el mercat dels dissabtes. Val. Baixaven els dissabtes i em recordo la parada de les síndries i els melons o la de les taronges a l'època de les taronges, perquè el pagès el que et feia és que et venia el producte que hi tenia al camp. Però sí que recordo els carromatos, els mulos els posaven a un racó que els desmuntaven dels seus aparells i amb els fems, això sí, anar pel carrer i tindre els fems al mig del carrer, perquè clar, passaven animals i... Este programa, Jordi, que dies, perdona, té molta història, perquè és una col·lecció que va guanyar el millor guió de Catalunya a l'any 84. Llavors, Ràdio Nacional d'Espanya, totes les seues emissores associades, a l'any feia una revisió, diguéssim, de tots els programes i, curiosament, des d'aquí, i quan ho he sentit, m'he emocionat. Són moltes vivències, Conrad. A veure, a l'any 76 van passar moltes coses i als anys 70 en si van haver... Bueno, tenim el tema de la mort de Franco, de l'any 76 tenim a Adolfo Suárez que anuncia la reforma política... Tot això surt en aquest programa perquè el programa s'inicia el dia que esclata la Guerra Civil Espanyola, l'any 1936, i acaba el 1990. I vaig fer la recopilació d'una hora de ràdio per any. És a dir, que i després un resum de la dècada. I, curiosament, Ràdio 4, que era la que convocava aquest concurs, me va fer enviar un guió i una maqueta. Van guanyar el premi aquí a Tortosa i el premi era fer la programació de les illes, de les Balears i de tot Catalunya, diguéssim, el guanyador del premi, no? I vaig tindre l'ocasió, crec que va ser l'any 85, de fer diguéssim, l'emissió de la nit de fi d'any de tota Catalunya i Balears. Curiosament, després, i ho vull dir aquí també, que un dia arribo a la ràdio i el director, que aleshores era, me diu, escolta Ràdio 4 aquesta nit a les 10 de la nit. I jo dic, per què? Diu, perquè trobaràs una sorpresa. El guió va ser copiat, no? I això em va donar molta alegria, entre altres coses, perquè, clar, el presentava Joan Manuel Serrat, tot un equip de guionistes, i jo començava el dia que esclata la Guerra Civil Espanyola i ells comencen el dia que finalitza la Guerra Civil Espanyola. Però tot el resum interior, que era la vida social, la música, el cinema, la publicitat,
O sigui, va ser totalment igual. D'una part me'n vaig alegrar perquè la qual cosa vol dir que escriptors de la talla que va tenir Serrat com a guionistes els hi va agradar la idea. En aquell moment no s'havia fet mai cap programa que pogués rememorar temps passats, no? I aquesta va impactar. Una idea Els nova. guardo tots, Els Sí, guardo tots, unes 80 hores Sí, aproximadament. tot un fons audiogràfic, sí. Maria, als anys 70, el teu pare havia fundat la ràdio ja feia anys, no? Sí. Com recordes aquella època? Sobretot l'època de l'apertura. Hi ha un canvi amb l'estil de fer els programes. A veure, per una banda teníem l'emissora de Dona Mitja, que aquesta emissora va tindre una línia continuista. Tenia una fidelitat, és a dir, continuava els programes, diguéssim, dedicats a la gent, al cantant del Trabajar, això va continuar. Tenia llavors els programes de les telenovel·les, el Simplemente Maria, Ama Rosa, etc que tenien... Però els que els tenien Ràdio Barcelona i Ràdio Madrid. Sí. Era el que s'estilava llavors. Era el que s'estilava, que a més ens arribaven a través de la Renfe, i me'n recordo un dia que jo, diguéssim, tenia 12 anys quan vaig començar a treballar a la FM de Ràdio Tortosa. Teníem la pila dels que arribaven, dels que havien posat, i la pila dels que tenies que posar. M'havien deixat malament la cinta i vaig repetir. El telèfon bullia de senyores que s'estaven queixant perquè era el mateix capítol del dia anterior. I, bueno, doncs, anècdota. Clar, llavors l'audiència, i mai més n'hem dit audiència de buida, sí, no? Era brutal. Va ser potser el primer cop que em vaig donar compte que realment la gent m'estava escoltant. Bueno, estava escoltant allò que estaven fent allà dins. I l'altra cosa que també recordo, bueno, he de dir que quan va arrencar la FM, que es deia Ràdio Ebre, al meu pare no li van donar dotació econòmica, és a dir, és una ràdio que es va arrencar a pèl. Privadament. I que va arribar a casa i diu, fills meus, us toca treballar. És a dir, i me'n recordo, vaig tindre durant un parell de mesos el pare tot el dia al costat explicant-me com funcionava els nous aparells, perquè va ser juntament amb Ràdio Barcelona, va ser la primera ràdio en FM. I eren aparells nous, eren de la Casa Faro, i les cònsoles també eren noves. Llavors tot funcionava diferent de lo que era el control de la onda mitja i vam tindre que aprendre com funcionava tot allò. I el que sí que recordo és que em va dir, puc posar la música que jo vulgui? Em va dir, i tant. I sí, jo ho disfrutava perquè podia posar, no m'avorria, escoltant la música que a mi m'agrada. Llavors era música britànica, australiana, americana, i era molt diferent del tipus de música que es posava a la onda. I a més, Maria, és que teníem una discoteca fantàstica. Sí. Hi havia 40.000 singles, discos de 2 i 4 cançons i aproximadament uns 8 o 10.000 LPs. És un tema que el meu pare, això sí que he de dir que va cuidar-ho moltíssim. Amb inversió pròpia de la seva butxaca, I en aquest sentit, hi havia 2 habitacions enormes, les més grans de la emissora, que estaven només dedicades a la música, als discos. A l'arxiu sonor. Déu-n'hi-do. Bueno, és que els discos, clar, era demanar la música, és que la ràdio era l'altaveu, el tocadiscos de les llars del territori, perquè molt poca gent podia disposar d'un tocadiscos. Fins i tot havia festes majors que connectaven amb la ràdio per sentir, és a dir, perquè la gent ballés al poble, perquè no tenien diners per a... I programes on la gent escrivia demanant una cançó. I discos dedicats, no únicament a Tortosa, sinó discos dedicats a totes les emissores de l'Estat. Los feia el locutor o la locutora de més prestigi de la emissora. O sigui, era un patrimoni. Jo únicament en la meva vida vaig fer una vegada discos dedicats. I recordo que estava fent la joven tarda del sábado a l'estudi d'FM, que eren 4 hores en directe els dissabtes per la tarda, i baixa el seu pare, diu, escolta, diu, demà, que era dissabte a la tarda, no? I diu, demà, diu, vostè que té compromís, tal, i jo diu, és que hauria de fer els discos dedicats. Els discos dedicats els feia la locutora més antiga en aquell moment de l'emissora i la locutora, per dir-ho d'una manera, que més prestigi tenia, que era Luz Acero. I jo dic que Luz Acero no es ficava mai malalta i jo pensava, a veure si es fica alguna vegada malalta per poder fer els discos dedicats. I ton pare diu, hauria de fer els discos dedicats. I dic que s'ha ficat malalta, diu, no, s'ha mort son pare. I el dia que, diguéssim, va morir el pare de Luz Acero, jo vaig fer els discos dedicats única i exclusivament una vegada.
Podrien considerar els anys 70 i 80 com una època daurada de la ràdio, una ràdio molt d'autor, amb uns programes de qualitat, tot molt pensat de cara a l'audiència molt gran que es tenia. Sí, després, és una època de canvi i és una època que vam entrar molta gent jove. Sí. Per una banda, Conrad, tu que tenies 22 anys. 22 anys. Les primeres col·laboracions als 22 anys. Que a més, una altra cosa que va cuidar molt el meu pare va ser la formació d'aquesta nova generació. Uns van ser enviats a Ràdio Joventut de Barcelona, però Conrad va ser l'únic alumne que el va enviar a Ràdio 4, que era l'escola en català. A més, era el primer any que arrencava Ràdio 4 com a escola en català, que vas tindre com a professora la Maria Matilde Almendros. De España para los españoles. Sí, senyor. I a això a Conrad se li nota moltíssim. Quan ell parla, la dicció que té, Se la notava manera... en l'època. Es nota. És a dir, Conrad és una altra cosa que no la tenia quan va començar, i és que l'escoltes i té la personalitat aquella que dius és que és ell, és inconfundible, no és un altre. Sí, no, la cosa que m'he fixat era amb la profunditat de la veu i també amb la dicció catalana tortosina, però molt correcta i gramaticalment perquè perfecta. Inclús en paraules de l'època que aquí no s'utilitzàvem, intentàvem introduir-les, no al 100%, perquè tampoc volíem perdre l'accent tortosí, però per lo menos sí ajudar una mica que el català pogués difondre's d'una forma més correcta a la societat. Una faceta de la ràdio també són els spots publicitaris. Aquí us presentaré una falca sobre les festes majors del poble natal de Conrad, de Vítem, un dels pobles que són al municipi de Tortosa i que comentarem. I a les 11 de la nit, pregó de festes, presentació de les pubilles i damisel·les d'honor a càrrec de la vedet Vivi Andersen. Vivi Andersen, el divendres dia 15 a Vítem. Revista musical, Cinema, televisió, discos. són activitats portades a cap per una de les personalitats més discutides i populars del país. Vivi Andersen. Sí, la veu femenina, Maria Luisa Ballesteros, que tant ella com la seva germana van ser locutores de Ràdio Tortosa. La seva germana va ser una actriu després bastant famosa en molts de programes de televisió i va passar per les zones de Ràdio Tortosa. Sí. Val a dir que en aquella època anàveu forts a Vítem, no? Sí. I l'anècdota de com va vindre Vivi Andersen a Vítem, que l'expliqui Conrad, perquè va és ser un divertidíssima. escàndol. No, però jo penso que és un fenomen social i a més una persona que molt propera, no? Perquè que vingués a Vítem l'any 89, quan estava al cim, diguéssim, de la seva carrera professional. Hem de recordar que el programa més important de televisió espanyola el presentava Carlos Herrera i la mateixa Vivi Andersen, i una telefonada va fer que vingués a Vítem, un poble que no coneixia de res, no? I que estés davant de tota la gent. Jo recordo que aquella nit van vindre gent de Vinaròs, de Benicarló, de Penyíscola, perquè, clar, era un fenomen social, no? Ja tots sabem pel motiu que és. I, a més, una persona propera... Va presentar les pubilles, no? Sí, va presentar les pubilles i la veritat és que d'una forma bastant, jo diria que quasi desinteressada, em va dir, mira, si nos invitas a mi novio i a mi a comer a casa, i sé que vam organitzar a casa nostra, vam organitzar un sopar en amics i tal, i la veritat és que va ser una relació bona i a més veure una persona que no es donava de menys quan era una estrella total de vindre a un poble de 1.000 habitants, no? Us faré ara una pregunta i després, si voleu, ja passem al bloc final, que parlem d'anècdotes i coses. Però abans, crec que una pregunta que és molt pertinent, no? Ara, en aquest moment, la ràdio i la televisió veuen que apareix un competidor també, que és internet, no? Tots els productes que hi ha per internet. Entre ells, això que estem fent ara, un podcast. Un podcast que té part de televisió, però també té part de ràdio, perquè, per exemple, a l'iVox pengem només el que és l'àudio, per tant, és un programa de ràdio a iVox, no? Vosaltres creieu que tot això és una evolució de la ràdio i la televisió, o creieu que la ràdio i la televisió també
poden conviure amb aquest nou mitjà? És un competidor? És un aliat? Jo penso que ni competidor ni aliat, és a dir, que cada un té el seu espai. Jo recordo quan va sortir la televisió i deien que la televisió acabaria en la ràdio. I la televisió no va acabar amb la ràdio. La ràdio és un mitjà doncs, que té el seu públic, que té el seu moment. A més, és un mitjà que jo sempre dic que no és invasiu, perquè tu pots estar fent el que vulguis i estar escoltant ràdio, i que cada un, diguéssim, les novetats que a través d'internet o les que ens puguin sortir en un futur, penso que venen a complementar. El que sí que espero, sobretot, a mi el que em fa potser més por el tema de la intel·ligència artificial, Sí. com s'utilitzi. A veure, si la intel·ligència artificial ha de ser un aliat, una eina per a millorar doncs, la feina, fantàstic, però el que no pot fer és suplir a l'ésser humà. Aquí, en això, llavors, no estic d'acord. Sí, no, ja està passant, sobretot amb el sistema educatiu, molt. Llavors, aquí sí que posaria potser l'accent. El però, no? El però. El però. Jo considero que té que ser una mica com la societat, els mitjans de comunicació, que mos hem de saber respectar, no? Vull dir, la gent s'ha de saber respectar al carrer i els mitjans igual, sempre que, lògicament, no menyspreïen, diguéssim, a les coses que s'han fet anteriorment. Una cosa s'ha de mirar en el context històric que es viu. Tu ara, si compares la ràdio dels anys 30 i 40 en la ràdio actual, diràs, carai, com era, però en aquell moment era una ràdio creativa, una ràdio que, diguéssim, que tenia que evolucionar i que començava, no? Clar, els mitjans nous i les noves tecnologies són benvingudes sempre que tinguen un respecte per les coses que s'han fet anteriorment i sobretot per les coses ben fetes, no? Vull dir, perquè jo penso que la ràdio ben feta, de fet l'altre dia ho parlaven uns companys de Barcelona que arreglen aparells com magnetofons i així em va dir quina diferència de la gent que fa ràdio actualment a la ràdio que es feia als anys 70 i 80. Diu, allò era ràdio, clar, és que això passa en el cinema també. Els guionistes eren importantíssims a la ràdio, els guionistes eren importantíssims al cinema. Un bon guió feia que el professional que havia darrere del micròfon que parlava, estava siguent un guió. Moltes vegades el popular era el locutor, no? Però realment la persona important que hi havia darrere era el guionista. Ho dic jo perquè jo vaig fer molts de guions per a molta gent i de vegades jo estava contentíssim de que els locutors tinguessin èxit. Però, clar, se té que treballar, no? El respecte, torno a repetir, és el que s'ha de tenir i sobretot el que deia Maria, que el ser humà tingui la seva part fonamental i el seu lloc dins de les noves tecnologies i que no siguin les màquines qui aporten els avenços i qui aporta, diguéssim, la intel·ligència i la creativitat, no? Està clar, en aquest moment la creativitat està en molts altres mitjans, entre ells, per exemple, aquest podcast, que no deixa de ser una cosa artesana, no? Comencem ja l'últim bloc. Vosaltres sou tot un pou de sabidoria dintre i d'experiència dintre del món de la ràdio. Segur que teniu moltíssimes anècdotes que ens podeu explicar. En 5 minuts, per exemple? En 5 minuts podríem explicar poques. No, alguna. No aspirem a tant. Bueno, i jo en el meu cas, potser en aquest aspecte, Maria té un altre tarannà dins de la ràdio. El meu va ser efectivament conèixer cares molt populars i molt famoses i anècdotes te'n contaria 40. Mira, simplement te vaig a contar una anècdota. Entre altres coses, jo com a personatges ne recordo bastants d'un nivell altíssim. Per exemple, si em diguessis dins del món de la política a quin personatge recordes et més agrat, te diria que Adolfo Suárez. Una persona educada, una persona correctíssima. El vas arribar a entrevistar? Sí. Aquí al Parador de Turisme Castell de la Suda. Nosaltres, Tortosa era una plaça importantíssima i a l'inici de la democràcia pràcticament van vindre tots els caps. Santiago Carrillo, Adolfo Suárez, aquí hem vist Aznar ha vingut aquí, Maragall ha vingut, Pujol no cal ni dir-ho, és a dir que hem tingut tots els d'allò, i després artistes també. Però et vaig a contar
una senyora que és morta ja, però que és patrimoni, jo penso, d'aquest país, de Catalunya, i també de l'estat espanyol de Catalunya, perquè va estar vivint també a les Illes. Una de les primeres entrevistes, abans ho parlava en Maria, micròfon tancat, he sigut una mica atrevit, no? Vull dir, encara que no en sabia prou, jo anava i buscava l'entrevista. Afortunadament ha sigut atrevit. I recordo que, per exemple, jo sempre, de minut, recordo encara, per exemple, quan se va estrenar Vita, l'últim couple de Sarita Montiel, no? I jo devia tindre 10 o 12 anys i no entenia com una dona podia agradar de la mateixa manera als homes i a les dones, no? Clar, encara no podia desxifrar allò, no? I sempre em va quedar la idea d'aquesta mite, amb aquella dona que sortia, que era tan guapa, no? I que tothom, vull dir... I Sara Montiel, allà pels anys 70, feia a Barcelona, al Paral·lelo, un espai que li va escriure Terenci Moix, l'escriptor català Terenci Moix, que es deia Saritíssima. I jo dic, si la pogués entrevistar, justament quan tenia la relació en Radio 4 i tot això, i clar, era una prova, diguéssim, de professional, no? I recordo que vam entrar i estava el seu marit en aquell moment, no sé si s'havien casat encara, però era Pepe Tous, que era un empresari mallorquí, i dic, jo voldria entrevistar Sara Montiel. Diu, l'home em diu, si l'agafes bé, diu, és una dona magnífica, diu, però pensa que té dues personalitats, Maria Antònia i Sarita Montiel, no? Bueno, diu, mira, veus al final del passillo hi ha una porta, diu, piques a la porta i allò és el seu camerino. Un home també molt educat, molt correcte, Pepe Tous, un empresari extraordinari, i estava a la porta del camerí, un pam oberta, i vaig sentir en seguida la veu, no?, reconeguda, que una veu sensual, una veu molt femenina i tal, i toco la porta. I en la seva forma de parlar que tenia, diu, adelante, saps? I estava en la segona vedet i estàvem parlant de la pell que sí, tinc la pell fina, que tal. I sense dir-me res, ho recordaré sempre, anava en un camisón obert, suposo blanc de seda, devia ser o del que sigui, i portava baix la roba interior i res més. I m'agafa la mà i em fica la mà entremig de les cames i em diu, ¿verdad que tengo la piel fina? I jo li vaig contestar, ho dic, jo és una mica curiosa, i li dic com a tu madre, no? Jo, clar, abans d'entrevistar un personatge m'havia llegit tota la seva biografia. Sempre anava a entrevistar el personatge sabent el que era i tal. I al dir-li com sa mare, la dona es va obrir i li diu, a la segona vedet li diu, a Paula Cunard, recordo que es deia Paula Cunard, diu, déjame con estos chicos, saps? I anava jo en un company, i bueno, hi vam estar parlant abans de fer l'entrevista una hora, no? Contant anècdotes, que algunes no cal comentar-les aquí, però vaig fer una entrevista extraordinària i avui aquella entrevista per a mi té un valor fonamental perquè va ser de les primeres entrevistes i a més en un personatge de primera magnitud, no? Vull dir que en aquell moment era un mite i continua sent després de morta un mite. Déu-n'hi-do. Bueno, un munt de vivències, un munt d'anys. Desgraciadament el temps que tenim és limitat i bueno, us tinc que agrair doncs, que hagueu vingut, el vostre temps i la vostra aportació a lo que faret. Jo penso, Maria, que retrobar-te sempre en el micròfon, tot i el que parlàvem abans de les qualitats ja no són les mateixes, però és com una espècie de persona entranyable, no? Vull dir, d'amistat, de carinyo. Et retrobes amb algú és en una algo mena que... d'amant, trobo, que el micròfon per a la molt gent de que temps hem fet ràdio. Sí. Ens alegrem molt. Doncs bé, fins aquí un caferet molt especial. Espero que hagueu gaudit. I no oblideu que estem a totes les xarxes socials, estem al Facebook, estem a l'Instagram, estem al Twitter, estem al YouTube, estem a iVox per la part de l'àudio i també estem al TikTok. Llavors és molt important que, si voleu, doncs que ens seguiu, que feu m'agrada si us ha agradat el capítol i que el compartiu sobretot perquè això ens dona molta visibilitat.
perquè així aconseguirem entre tots fer doncs, que aquest mitjà, que és germà de la ràdio, que aquí es representen Maria i Conrad, pugui anar de Tortosa i Terres de l'Ebre cap al món. Moltes gràcies. Gràcies a tu. Gràcies a tu. Gràcies.